Benvinguts al Friki Online Càpsula 636. Ens anem a Norma i ens anem amb una nova edició d'un clàssic contemporani i aquest cop en català. El arte de volar, l'art de volar, d'Alta Riba i Quim. Primera edició en català d'aquest ja clàssic, que té l'altra part, per dir-ho manera, que és El ala rota, que de moment el tenim en castellà, a veure si té èxit aquesta edició en català i també ens tradueixen El ala rota en una nova edició. Què més té aquest àlbum? Ara us explicaré de què va. Doncs a sobre té uns extras, còmics en blanc i negre, però té uns extras que s'han sortit posteriorment, que és una petita història a tot color. Una petita història que fa d'epíleg, que és un còmic biogràfic, quasi autobiogràfic, per dir-ho manera, i aquí ens parla d'una petita història que rep el guionista un cop ja ha publicat l'àlbum i que queda realment molt bé per tancar aquesta història, aquest llibre. El dibuix blanc i negre, dibuix de Quim, conegut sobretot per sempre per el seu Martínez del Fatxa, aquest toc d'humor. Aquí perdem l'humor, és un còmic molt, molt seriós, que ens parla de què? Per això deia biografia, autobiografia. Ens parla del pare del guionista, Antoni Altarriba, ens parla del seu pare. Però es posa a la pell d'ell i dedica a narrar la història com si fos ell el protagonista. De què va i què passa? Sí, és la vida del seu pare, però tot comença en un suïcidi, en una decisió d'acabar amb la vida. D'aquí la paraula El arte de volar. I mentre el seu pare va caient, cada capítol va caient, buscant aquest final, ens tira enrere i ens comença des de la seva infància fins a aquesta decisió final. I passant per on? Passant des del seu poblet, els litigis latifundistes i camperols, que després passarà cap a les seves ideologies polítiques, les seves afiliacions anarquistes i, per desgràcia, la guerra civil. Tenim la guerra civil i després tot el que ve després, el franquisme i fins i tot una pinzellada final del començament de la democràcia. Realment, la història d'Espanya explicada des del punt de vista d'una persona. Molt, molt, molt interessant. Recorrerem tot aquest entorn. Està molt ben documentat i està realment molt ben explicat. Un gran còmic, un clàssic, com bé us dic, que després va acompanyar amb aquest El ala rota, que ens parla de la seva mare, que aquí queda com a segon pla, però Altarriba, després d'acabar aquest àlbum, va dir: haig de fer el mateix, però haig de parlar de la figura de la meva mare. Són dos àlbums que valen molt la pena i que realment es complementen perfectament i és molt interessant llegir els dos. A veure si tenim la sort també de que Norma treu l'ala trencada, versió en català. Algunes coses de la traducció, això amb una Espanya de cop, et patina una mica, no?, que de vegades tradueixen aquests crits dels feixistes, i amb una Espanya, hòstia. Però, a part d'això, realment està molt bé i val molt la pena que es comenci també a traduir clàssics al català. Salut i a llegir còmics!